Creieu que la Fiscalia es querellarà contra el govern pel 9 de novembre? Aquesta és la pregunta del dia. 93 473 35 35, Facebook i Twitter del programa. Moltes fonts parlen avui que aquesta querella s'estaria ultimant. Recull les denúncies que hi va haver-hi el mateix 9 de novembre. Caldrà veure contra qui va adreçades. Parla del mateix president Mas, també alguns dels seus consellers. Haurem d'esperar a veure si en el dia d'avui això es confirma. Professor Reniu, bon dia i benvingut. Molt bon dia. Vostè creu que la Fiscalia s'acabarà querellant contra membres del govern pel 9-N? Home, tot i que s'estigui dient, jo crec que seria un altre error d'aquests monumentals. Es querellarà en base a què? Es querellarà, a fi de comptes, contra qui? I, per tant, l'únic que estaria fent, si ho mirem des d'un punt de vista, inclús permeti'm un punt irònic, seria anar afegint més arguments a un maltractament que se'ns està produint des de les institucions i no només el govern central. Però sembla que l'apreten el Partit Popular, els seus sectors més a l'ala dreta, per d'alguna manera haver tolerat que el 9 de novembre es produís. Ho dic perquè aquests dies ens preguntem molt per aquesta paradoxa de com gestionarà el govern Rajoy haver impugnat una consulta que finalment no ha pogut fer res o no ha volgut fer res per impedir. Clar, és que es trobarà el no haver entomat un procés polític amb una resposta política des del primer moment i haver optat per revestir-ho d'argumentació jurídica, clar, ara es troba una mica en una posició que no pot moure's en cap direcció. Si es mou en una direcció d'anar al terreny de la política, la mateixa ala dura, com bé diu, l'està començant a criticar. Si es mou cap a l'altra banda, el que ens està fent és donar encara més arguments per vestir un projecte col·lectiu de cara a futur. Per tant, jo crec que aquí té una situació, com diríem, molt mala peça al teler i, per tant, si acaba realitzant-se aquesta querella de la Fiscalia, jo crec que serà pràcticament una altra vegada ultrapassar una línia de no retorn en aquesta relació. Perquè això sí que seria... Ara sembla una mica que els trens s'han creuat sense xocar, de moment, havent superat el 9-N, però si aquesta querella agafa forma, això sí que seria un enfrontament absolutament frontal amb l'Estat, no? Sí, i sobretot jo crec que va molt en aquesta línia d'intentar donar imatges o donar gestos més que continguts que fa el govern. Per exemple, la presentació de la segona impugnació, aviam, jurídicament potser no tenia massa fonament i sobretot recolzant-se en declaracions del president, en declaracions de la vicepresidenta, del conseller de la presidència. A fi de comptes, com es va dir per activa i per passiva, s'estava impugnant el què? Perquè no hem... Vaja, els que hem estat de voluntaris no hem rebut cap ordre de ningú, ni molt menys una ordre administrativa. Que jo sàpiga, no hi havia cap decret del qual pengés el procés participatiu. Escolti'm, em sembla que aquí s'està jugant una mica al teatre allò com d'ombres xinesques, però que no són capaços de passar d'aquest escenari i dir, escolta, anem a entomar realment, com des de molts punts se'ls està dient, anem a entomar el repte de donar una resposta política. Avui el president Mas, i n'està tothom pendent, a 1:45 sembla que explicarà el segon full de ruta. Això ja veurem quin nom li acabem donant periodísticament parlant. Sembla que el dilema o la dicotomia estaria entre insistir en buscar una consulta pactada amb l'Estat, a la quebequesa, a la canadenca, o eleccions com a manera d'obtenir mandat democràtic. Vostè, en aquests moments, i sabent el que sabem, per quina de les dues opcions veu més possibilitats? Miri, no podem deixar mai de banda el diàleg. Jo crec que és clau i, a més, crec que ho hem demostrat com a societat i a fi de comptes, com a actors institucionals, tant els partits com el govern com el Parlament, mai han deixat de banda el diàleg. Ara bé, jo crec que seria força il·lús creure que el que no s'ha vingut produint en els últims 2 anys, ara, de cop i volta, s'acabarà produint. Per tant, paral·lel pot anar aquest intent de recuperar o de que entrin en raó i s'avinguessin a un referèndum que no han permès ni el Parlament ni el govern ha mostrat cap tipus de voluntat. I per l'altra, jo crec que si efectivament l'objectiu, i jo entenc que sí, és generar un mandat democràtic el més ampli, el més sòlid, el més contundent, el més transparent possible, escolti, tenim una eina que és fantàstica, que és la convocatòria d'un procés electoral. No és el referèndum que volíem fer, certament, no és la consulta que també es va intentar tirar endavant, però bé, escolti'm, unes eleccions on cada actor estigui clarament posicionat sobre quin és la seva proposta a futur, ens permetrà dotar-nos d'un mandat democràtic que validarà perfectament la situació que hauríem generat també en un referèndum. De fet, en els informes del Consell Assessor del qual vostè ha format part,
aquesta sempre hi era, no? Al final del recorregut sempre hi havia unes eleccions. Per tant, vostès no posaven al final del recorregut una mena de tornar a començar. No, perquè s'entenia que en un procés normal i en un procés de negociació com era aquest, es començava intentant buscar aquell mecanisme que la comunitat internacional en tots els processos prefereix perquè respon també a una única pregunta amb resposta binària, per termes generals. Aquí ja vam veure que es va haver d'adoptar una altra mesura, però era la figura del referèndum. Permet que tota la ciutadania es posicioni molt clarament i, per tant, la interpretació també és molt nítida. Si aquest referèndum no es podia fer, teníem l'alternativa a la consulta i, si no, teníem com a última solució per generar aquest mandat unes eleccions, que en aquest cas, dèiem nosaltres, els partits i la societat les acabaríem convertint o revestint d'un caràcter plebiscitari. Per tant, aquesta era la destinació final. Aquí no hi havia, com bé diu vostè, allò, va, comencem un bucle a intentar de generar aquest referèndum quan s'ha constatat que és pràcticament inviable a hores d'ara. Per tant, li sembla més aviat una proposta estètica i retòrica? No, estètica no. Jo crec que té un contingut i crec que és important treballar-la en paral·lel perquè el que fa és fer evident, no només a ulls nostres o de l'estat espanyol, sinó sobretot de la comunitat internacional, que en cap moment s'abandona la via del diàleg. A fi de comptes, en un entorn democràtic, en un procés democràtic, pacífic... No hi ha res en aquests moments que pogués fer possible aquest pacte amb l'Estat per fer un referèndum? Ja sé que li demano un esforç, senyor Reniu, i vostè ja em bufa. Però, en fi, per posar tots els elements sobre la taula, no hi ha res, ni el pronunciament de fons del Tribunal Constitucional en aquest termini de 5 mesos, ni un possible canvi de majories al Congrés dels Diputats? Clar, un canvi, posem pel cas, un canvi de majories en el Congrés dels Diputats. No tenim cap certesa, primer, de quan es vagin a produir aquestes eleccions, llevat que sigui al final del mandat, i per tant ens estaríem situant desembre del 15 a gener del 16. No tenim cap garantia, cap certesa, o no podem intuir clarament quina serà la correlació de força sortint. No podem, més enllà del maig, no podem intuir què passarà en l'àmbit autonòmic. També hi ha eleccions municipals i de 13 comunitats autònomes. Clar, estem portant un procés que ha anat generant certeses. Hem tingut la certesa que no podíem fer el referèndum, que no podíem fer la consulta, que hem tingut un procés participatiu. Clar, enfrontar-nos a un escenari d'encara més incerteses, simplement esperant... Els i si no són bons consellers per tirar endavant processos polítics. Per tant, se'n fa molt difícil d'esperar que una correlació de forces nova pogués desbloquejar de manera radical una situació com aquesta. Per tant, jo crec que, escolti'm, mantenim la via del diàleg, fem arribar aquesta proposta, jo crec de bell antuvi que sabem quina serà la resposta per part de Madrid, i en tot cas, qui hagi de fer el càlcul, que planifiqui si aquestes eleccions s'han d'anticipar de manera més immediata o de manera potser una mica més dilatada en el temps. Doncs posem-nos en aquestes eleccions. I val la pena potser aprofundir en alguns conceptes que ja hem començat a sentir però que entenc que les pròximes setmanes els anirem sentint. Les eleccions, sempre se'ns diu que unes eleccions plebiscitàries no existeixen. Exacte. Molt bé, doncs com se'ls dona aquest caràcter plebiscitari i el fet que no els hi doni tothom, quines dificultats pot representar a l'hora d'interpretar els resultats? Vejam, el caràcter plebiscitari ve donat per l'assumpció de cadascun dels actors o de les ofertes electorals com a central, gairebé podríem dir únic, però òbviament són unes eleccions parlamentàries normals que també han d'escatir altres elements. Però el caràcter plebiscitari el ve donat per un aspecte central en el qual se li presenta al ciutadà i se li diu, escolti'm, mireu, la gran temàtica d'aquesta legislatura o d'aquest mandat que s'inicia és aquest, en el nostre cas, el futur polític de Catalunya. Si cadascun dels actors entoma clarament aquest repte, doncs bé, estarem en un escenari on cada ciutadà, de manera evident, quan dipositi el seu vot per una d'aquestes opcions, estarà donant recolzament explícit, clar i evident a la proposta que se li faci. És a dir, formacions que diguin, mirin, a partir del mandat democràtic iniciem el procés de secessió, o aquelles formacions que diguin, no, nosaltres aquí no volem saber-ne res. Per tant, tenim aquestes dues grans opcions dibuixades, o que es poden dibuixar en aquest procés, i el mandat que en surt, entenc jo, que ha de ser perfectament interpretable si hi ha una concreció, i aquest és un element clau, si hi ha una concreció clara, evident, explícita, que no generi cap dubte en la seva interpretació, i això es pot fer. Aquí s'haurà de ser molt exigent amb els programes electorals. Oh, i tant.
Oh, i tant que sí. I jo crec que, per exemple, en tot aquest debat que s'ha anat generant, de si les llistes o... jo crec que aquí és el lloc ideal on aquesta societat civil catalana que s'ha mobilitzat durant tant de temps, estic parlant de l'ANC, d'Òmnium, de Súmate, tots aquests col·lectius, jo crec que poden tenir un paper tremendament important a l'hora de delimitar o de proposar el contingut d'aquest aspecte central. I, per tant, inclús no haver d'esmerçar massa complicacions, massa esforços, massa temps, tampoc, ni masses confrontacions, en trobar aquesta formulació que, òbviament, amb els partits que estan a favor d'aquest procés, puguin acabar de donar-li forma. Hauria de ser exactament el mateix punt per a tots? És a dir, amb la mateixa lletra i la mateixa música? Personalment, crec que sí. Crec que sí, i per una qüestió molt senzilla. Fixis, si anem a buscar un mandat democràtic que sigui indubtable, que a més tingui una fortalesa amb una majoria parlamentària, el que hem de fer és esvair qualsevol tipus de dubtes, d'eufemismes, de qualsevol tipus d'interpretació esbiaixada. Està demanant molt, vostè? Clar, però és que ens hem de demanar molt. Estem en un moment en què, i ho hem vist el diumenge mateix, també ens demanàvem molt com a col·lectiu i vam superar totes les expectatives. Ara és el moment de demanar-nos també molt. I jo crec que si realment estem convençuts... Li dic perquè una cosa és la societat civil i l'altra és l'ambigüitat en la que moltes vegades els partits polítics s'hi senten còmodes. Clar. Tots, Però és que precisament la societat que ens ha portat on estem, juntament amb els partits, però la societat que hem portat, a fi de comptes, a tots col·lectivament on estem, jo crec que pot fer aquest, diguem-ne, servei i aquesta pressió i aquest condicionar, a fi de comptes, jo crec que la formulació és bastant clara, llevat d'algunes comes que es poden acabar discutint, i ens estalvia també, des de la meva modesta opinió, haver d'entrar en un conjunt de dilacions innecessàries entre els actors, d'escolta, jo prefereixo aquesta formulació, jo prefereixo l'altra. No sé, potser tinc interès començar amb una proposta generada des de la societat civil i que els partits l'acabin de butllar. Però, això sí... Vostè té alguna frase al cap? Ui... De com hauria de ser això? No, però una frase al cap podria anar molt en la direcció... Ara em poso en un compromís. Ja ho sé. Però, no sé, una frase que podria dir, si comptem amb una majoria parlamentària prou sòlida, iniciarem el procés de secessió a partir d'una declaració d'independència per part del Parlament escollit i l'obertura d'un procés de negociació amb l'estat espanyol per bastir les estructures d'estat que acabarien amb una proclamació d'independència. No li estic dient res més que les línies mestres, per exemple, de l'informe número 10 que va emetre el Consell, que és l'escenari d'aquest procés constituent, d'aquest procés de transició. Però, per exemple, la majoria prou sòlida, caldria posar-la per escrit? Quina seria? Jo crec que no. Jo crec que no, perquè aquí sí que entrem en un terreny que... No tornaríem a estar en l'ambigüetat? No. I després hi hauria desacord en si ha sigut prou sòlida o no prou sòlida entre aquests mateixos partits? Li poso, ens trobem al terreny de les dificultats que entenem que en vindran moltes. Sí, no i tant. Jo crec que és molt bo i fins ara no ho hem pogut fer, això de parlar-ho en aquest sentit. Miri, a partir de la majoria absoluta, diguéssim, estaríem legitimats. Òbviament, en un procés com aquest, és quanta més fortalesa parlamentària, molt millor. Jo hi ha un valor que he estat comentant en algunes activitats, en algunes xerrades, que és, miri, hi ha els 90 diputats, que són 2/3 part, que no només té un valor simbòlic, també té un valor jurídic i polític, en el nostre cas per la reforma de l'Estatut. Escolti'm, és una majoria prou sòlida, 2 de cada 3 diputats, que esvaeix qualsevol tipus d'interpretació escadussera de dir no, la societat catalana està fragmentada. No, miri, 68-67 sí que podríem dir que tenim un petit problema, sobretot de dues situacions pràcticament iguals. Escolti, 90 diputats, si me'n fa 85 també li accepto, i si me'n fa 93, molt millor. Però aquestes 2/3 parts jo entenc que habiliten perfectament tirar endavant un procés com és aquest. Pel que fa a la importància o no d'una llista única, jo entenc que fins ara estàvem parlant sobretot del què, no? És a dir, de com, i vostè fins i tot s'ha brindat a dissenyar una mica d'esquema. El com, que també sembla que és el que separa en aquests moments, sobretot a Convergència i Esquerra, que serien els dos partits amb més diputats per tirar això endavant. Sense llista única, quins avantatges i quins inconvenients tindria llista única i per què els partits d'això en fan tema, per entendre'ns, Miri, va molt bé que abans hagin parlat d'aquest llindar o d'aquesta majoria parlamentària, perquè jo prefereixo agafar-ho, diguem-ne, enfocar-ho des del final. És a dir, si volem aconseguir aquests 85, aquests 80, 85, 90, 95 diputats clarament
sobiranistes, ens hem de preguntar quina és la millor manera de fer-ho. Amb un sistema electoral català que encara és d'autor del règim electoral espanyol, perquè des de 1980 hem estat incapaços de dotar-nos d'una llei electoral, les regles del joc ens porten a dir que és molt més senzill assolir aquesta majoria parlamentària aprofitant un dels grans aspectes que té el nostre sistema polític català, que és el pluralisme polític. Aquesta pluralitat d'opcions ens permet, primer, que ningú hagi de forçar-se les costures ideològiques per optar per una o altra opció, ens permet treure un rendiment electoral molt més elevat amb opcions que clarament presenten un missatge i, per tant, poden sumar molts més recolzaments i transformar-los en diputats, inclús pels mateixos efectes mecànics del sistema electoral que utilitzem. En contra d'això, tenim l'escenari de les llistes úniques, o llista país, o la candidatura unitària. Tot i que, i no diré pas que no, tot i que sigui una proposta, home, llaminera, interessant, de dir, home, que engrescaria molt aquesta unitat a l'inici del procés, hem de tenir molt clar una qüestió. Pels efectes del sistema electoral, ens trobaríem que 2 més 2 no fa 4. En aquest escenari, generalment, 2 més 2 ens acabaria donant potser un 3, un 2,5. No acabaríem de rendibilitzar perfectament tot el potencial electoral d'un, 2 o 3 partits, agregant-los, perquè els efectes mecànics de la mateixa distribució de la transformació dels vots en escons ens acabarien limitant. L'entenc. Aleshores, la proposta d'una candidatura unitària o llista única en aquests moments pot respondre a interessos de partit? No només interessos de partit. Jo crec que hi ha l'element, i és important, Que et deien engrescador. Aquest element il·lusionador, que si fos, posem pel cas, una candidatura prou àmplia que abastés no només 2 formacions, sinó 3, 4, 5, que inclús hi pogués haver-hi una certa intervenció d'una part de la societat civil amb personalitats de reconegut prestigi, home, seria molt galdós, no? És que no podem negar-ho. Ara, jo crec que el que toca és posar els peus a terra, dir més enllà d'aquests interessos, que a més seria molt difícil de trenar, escolti, com ho podem rendibilitzar millor? Aquesta seria la tasca. I buscar la unitat, fixis, no tant a l'inici, sinó al final. És a dir, amb la majoria parlamentària que tinguem, aquí sí que hem de visualitzar-la. Aquests dies també hem sentit parlar, i ho feia Marta Rovira, d'Esquerra Republicana, de govern de transició nacional, govern constituent, govern d'unitat. De què estem parlant quan parlem d'això? Després d'unes eleccions. Clar, jo entenc que en un moment com és aquest, tenim les eleccions, generem aquest mandat democràtic, prou ampli, prou sòlid, tirem endavant una declaració d'independència, que és dir, escolti'm, comencem el nostre procés, i aquest procés de transició és molt aconsellable que en un entorn com aquest es generi també amb un govern d'ampli espectre, perquè no només s'ha de governar el dia a dia, òbviament, sinó que s'ha de tirar endavant tota aquesta construcció d'estructures d'estat, de negociació amb l'estat espanyol, de recerca de reconeixement internacional. Per tant, si tenim una majoria prou àmplia de diferents formacions i a més ho transformem en un govern d'ampli espectre, un govern de concentració d'aquestes forces, la legitimitat de tot el procés només farà que créixer. Però vostè m'està parlant ara d'un govern, per exemple, que pogués ajuntar la CUP i Convergència i Unió. O aquelles formacions, clar, aquelles formacions que clarament... Però que no només hauran de construir el camí cap a la proclamació de la independència, sinó que hauran de discutir sobre polítiques socioeconòmiques, sobre models econòmics... En un entorn de transició, recordem-ho. En un entorn on aquest dia a dia, pràcticament el que s'ha de fer és garantir que mentre s'està fent aquest dia a dia, anem vestint tributs de Catalunya, anem vestint els àmbits judicials, anem vestint... Però estaran d'acord en com vestir-ho? Ho dic perquè en aquell moment es dibuixa quin país o per quin país s'aposta, i aquí sí que costa una mica de creure que totes les formacions que fins ara han anat juntes comparteixin el model de país. No, però permeti'm fer una petita diferenciació que jo crec que és molt important. En aquest procés de transició, el que estem fent és, o que hauríem de fer, i el que espero que fem, és anar vestint unes estructures d'estat que ens permetin el reconeixement com a estat. En aquell moment s'haurà d'haver discutit també, i és un altre nivell, com ha de ser el model d'estat en el futur. Per tant, fixis, es pot consensuar perfectament aquesta línia d'actuació de construcció d'estructures d'estat i al mateix temps obrir un debat sobre com haurà de ser la Catalunya independent. Per tant, són 2 plans diferents que entenc que quanta més incorporació de punts de vista
diversos, millor serà, a fi de comptes, per obtindre un bon resultat. Abans, i ho hem deixat una mica allò apartat del camí, però m'agradaria abans de marxés fer-li la pregunta. Jo li preguntava, no hi ha cap manera, no hi ha cap escenari que faci pensar poder celebrar aquesta consulta acordada, com avui sembla que demanarà el president Mas, vostè és molt pessimista. Estem pendents del pronunciament del Tribunal Constitucional en la qüestió de fons. Aquí tampoc hi preveu cap sorpresa? No, aviam, sorpresa. La sorpresa seria que ho fessin ràpid. La sorpresa seria que ho tinguéssim en un període, un lapse de temps breu, coneixent la proverbial lentitud del Tribunal Constitucional en assumptes d'especial rellevància com és aquest. Clar, és que és totalment especular sobre si en un mes, en 2 mesos, en 5 ho tindríem. Hi ha una suspensió dictada cautelarment per 5 mesos. Haurem de veure si dins d'aquests 5 mesos hi hagués algun tipus de pronunciament. Miri, deixi'm ser una mica... Després, quin és el pronunciament? No només és una qüestió de temps, sinó de contingut. Jo entendria que el pronunciament hauria de ser, sobretot en el cas de la primera impugnació, que és, diguéssim, la que inicia tota aquesta resposta jurídica, però a fi de comptes política, hauria de ser un pronunciament de legalitat i de constitucionalitat. Jo entenc que la llei de consultes és legal i vàlida, entenc que el decret de convocatòria s'ajustava. Ara, no sé si s'esperaran o el treball o la cua de treball en el Constitucional és molt àmplia i, clar, això sí que són imponderables de saber quina serà la definició. Professor Reniu, vostè, entre les seves línies de recerca, també hi ha la de les coalicions polítiques. Li dic perquè aquests dies, i sobretot una mica sacsejats per les darreres enquestes d'opinió, aquest mapa electoral, sobretot espanyol, però potser també català, està a les portes d'un sotrac. Si realment Podemos irromp amb la força que li pronostiquen les enquestes, vostè creu que veurem una coalició PP-PSOE a Madrid? Vejam, en funció... Primer, aquestes enquestes, Podemos es va presentar i va tenir un creixement important en unes eleccions que són eleccions europees, on es perceben com d'últim ordre i, per tant, el ciutadà també aprofita, permeti'm l'expressió, per experimentar una miqueta amb el vot i donar tocs d'atenció en els seus partits de referència habituals. Fem la hipòtesi, si s'acabés confirmant i Podemos tingués una entrada al Congreso de los Diputados de manera espectacular o la meitat de l'espectacularitat que li pronosticaven les enquestes, home, podríem trobar-nos que els partits, diguem-ne, de l'establishment tradicional, com és Partit Popular, Partit Socialista Obrer Espanyol, entenguessin que això és una amenaça inclús sistèmica. I una resposta podria ser, efectivament, la creació d'un govern de coalició d'ampli abast, un govern, diguem-ne, per intentar evitar el desmembrament o l'amenaça que suposa pel sistema polític espanyol, segons diuen ells, la candidatura de Podemos. Vejam, a fi de comptes, Partit Popular i Partit Socialista Obrer Espanyol, en alguns temes, per exemple, no només el cas català, sinó en d'altres temàtiques a nivell estatal, costa, inclús algunes vegades, d'acabar-ho de diferenciar clarament. Per tant, podria ser que un PP a la baixa, un Partit Socialista que sembla que pot estar aguantant una mica el tipus, trobessin en l'excusa de combatre Podemos o combatre aquest afany trencador de Podemos un argument per pactar i un argument per donar solidesa a un govern a l'Estat. Professor Reniu, abans quan el presentava deia que vostè és membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional i que sapiguem no els hi han rescindit el contracte encara. No, és que tampoc l'hem signat. Ja sé que no en tenen, però en tot cas vostès han presentat 18 informes. Potser ens donaria alguna pista si em digués quin serà l'informe número 19. Els hi han demanat en aquests moments, en el punt on ens trobem, que treballin en alguna o altra direcció? De moment estem en stand-by. I el dia que vàrem fer la presentació del llibre blanc, vam tenir una reunió amb el president, com sempre succeeix en aquests moments, se'ns va demanar que ens mantinguéssim en stand-by, que, si era precís, ja se'ns demanaria algun tipus de tasca. Pensi que al ser Consell de la Transició Nacional, entenc jo modestament que fins que no es culmini aquesta transició nacional, doncs bé, estarem a disposició del president, del govern i d'aquelles forces que així ho reclamin. Doncs estem atents en aquest segon nou full de ruta que potser neix avui a la compareixença del president Mas quan l'expliqui, com a mínim el seu i el del seu partit. Professor Reniu, gràcies per venir un dia més a Matins. Gràcies i